moltes gràcies a tothom per la vostra assistència. Avui comencem la segona sessió de les vetllades filosòfiques sobre la pau que organitza la secció de filosofia del Patronat d'Estudis Osonencs. Avui tenim l'Aurora Madaula. L'Aurora és llicenciada en Història i màster en Estudis Històrics per la Universitat de Barcelona, doctora cum laude amb menció internacional en Història Contemporània per la Universitat de Barcelona, també, i actualment treballa com a professora substituta a la Universitat Autònoma de Barcelona al Departament d'Història Moderna i Contemporània, on fa classes d'Història Contemporània i Món Actual. Ha treballat com a professora d'Història i d'Història i d'Anglès i Anglès d'ensenyament secundari en diversos centres d'ensenyament de Catalunya i dels Estats Units. Des de 2006 ha participat en diversos congressos i conferències nacionals i internacionals, ha publicat diversos articles d'investigació, capítols de llibre d'autoria col·lectiva, centrats especialment en l'estudi del nacionalisme, l'exili i la memòria històrica. Ha fet diverses estades de recerca a la Universitat del País Basc, a la Universitat de Nevada, a la Universitat de Boston, a la Universitat de Stanford, als arxius de la Fundació Sabino Arana, a la Fundació Benedictina de Lazcao, al Centre d'Estudis Bascos de la Universitat de Nevada o als arxius nacionals al College Park, a Maryland. Recentment ha publicat Patriots and Bastards, Nevada University Press, sobre el nacionalisme basc a l'exili i està acabant l'edició d'un nou pròleg als de Barcelona, de Hans-Erich Kaminski, sobre el viatge d'un anarquista alemany a la Guerra Civil Espanyola l'any 1936. És autora, juntament amb Agustí Colomines, del llibre Pàtria i Progrés, la Mancomunitat de Catalunya, i de Lia Grimfeld, Una vida disidente, introducció a pensar con libertad la humanidad y la nación en todos sus estados, de Lia Grimfeld, juntament amb Agustí Colomines. Ha estat diputada i secretària segona de la Mesa del Parlament de les legislatures 12a i 14a al Parlament de Catalunya. Així doncs, havent fet aquesta breu introducció, simplement afegir, una mica per posar en context el que seria la sessió d'avui, és seguir veient diverses perspectives sobre la qüestió de la pau, que és aquesta qüestió que vam dir que volíem pensar durant aquestes vetllades. En aquest cas, el tema, la qüestió del catalanisme, és una qüestió que ens interessa, ja que pensem que, sens dubte, la relació, hi ha, primer, d'una banda, una relació entre el catalanisme i el moviment per la pau, hi ha una relació en aquest sentit, i d'altra banda també l'aspecte, el propi motiu o el propi fonament del catalanisme i de tot nacionalisme de nació sense estat, que respon també a la voluntat de justament resoldre un conflicte que per tant és assolir també una condició de pau en aquest sentit pel que fa en aquest aspecte la qüestió nacional. Per tant, mirem avui abordem una altra cara d'aquesta qüestió de la pau des del punt de vista del catalanisme contemporani amb l'Aurora. Moltes gràcies, Aurora. Bé, moltes gràcies, Roger. Per començar, bé, gràcies a tots els que heu vingut avui a escoltar aquesta xerrada sobre nacionalisme i pau, nacionalisme català i pau. Moltes gràcies al doctor Castellanos per oferir-me la possibilitat de participar en aquestes vetllades filosòfiques i moltes gràcies, evidentment, al Patronat d'Estudis Osonencs per organitzar aquestes vetllades i per deixar-m'hi participar. Espero que us agradi. Avui farem un viatge bàsicament al segle XX i una part del XXI. Serà un viatge molt ràpid. Jo ara posaré el rellotge perquè podria estar parlant fins demà passat i això no convé. Aleshores, vull que sapigueu que he preparat aquesta xerrada, el que passa que aniré molt ràpida perquè seran unes pinzellades sobre diferents episodis que tenen relació al nacionalisme català i la pau. N'hi ha molts altres que hem deixat a fora, n'hi ha d'altres que no podré mencionar-los, però teniu la gran sort que això ho trobareu en detall a l'article que es publicarà després a la revista Ausa, que publica el Patronat d'Estudis Osonencs més endavant, amb més detall, si us interessa, doncs haureu d'anar-ho a buscar allà. I avui veurem una mica una pinzellada, veurem un viatge i aniré passant ràpid als diferents episodis. Evidentment no puc començar sense mencionar el bisbe i abat Oliba d'aquesta ciutat perquè encara que se'ns en va evidentment del segle i de la cronologia,
assemblees de pau i treva per pacificar la terra, per protegir els pagesos i els desvalguts, i em sembla que molt a prop d'aquí hi ha la plaça on hi ha ara mateix l'estàtua de l'abat Oliva. Jo crec que n'havíem de fer menció. I evidentment aquesta xerrada, quan en Roger em va plantejar el tema, doncs vam posar aquest títol, que és un nacionalisme sense fusells, diplomàcia, exili i cooperació internacional, més centrat a la part o al desenvolupament del nacionalisme català o del catalanisme, tal com li diem nosaltres al nacionalisme català, que està sobretot a fora, que es fa a l'exili o que té relació amb la internacionalització de la causa catalana, perquè si no era impossible parlar de la vessant del nacionalisme català i la pau o el nacionalisme sense fusells, que li vaig posar al títol. Però sí que desenvoluparem aquesta idea de la pau com a motor del catalanisme, com a desenvolupament del catalanisme. Llavors relacionarem el catalanisme, la pau, durant la contemporaneïtat. Per tant, bàsicament parlarem sobretot del segle XX i una miqueta del segle XXI al final. Penseu que per començar hauríem de començar a parlar de què és el catalanisme i quina part del catalanisme és aquesta que abraça el catalanisme sense fusells, un catalanisme sense violència, que és el catalanisme cívic. Segons Leah Greenfield, que és una de les grans investigadores sobre catalanisme, no, sobre nacionalisme, Leah Greenfield divideix el nacionalisme bàsicament en dues famílies, una que és el cívic i l'altra que és l'ètnic. El cívic és un nacionalisme obert, integrador, molt relacionat amb la democràcia i amb el pacifisme, i l'ètnic seria un nacionalisme ètnic col·lectivista, etnicista, identitari, excloent, i per tant són aquestes dues famílies del nacionalisme. Bé, el nostre, el català, el catalanisme, és nacionalisme cívic, bàsicament i majoritàriament. Evidentment que dintre del catalanisme també tenim unes bosses d'etnicisme o de nacionalisme excloent, però el que parlarem, i aquest que ara desenvoluparem a la xerrada, evidentment és el nacionalisme cívic. I aquest origen on anem? Com hem de parlar del nacionalisme cívic i els orígens del catalanisme? Doncs evidentment hem d'anar a parlar, comencem amb Valentí Almirall. Sabeu que Valentí Almirall ve del moviment dels republicans federals, per tant del republicanisme federal del segle XIX. Valentí Almirall és considerat com el precursor del catalanisme en el segle XIX, majoritàriament s'alinea amb un corpus heterogeni, tal com la societat catalana. Trobarem que el catalanisme al final reflexa el que és la societat catalana i per tant tenim diferents models de catalanisme, però com que tenim una societat catalana bastant heterogènia. Per tant, aquest Valentí Almirall, que tenim evidentment és l'autor de Lo catalanisme, nacionalisme cívic, obert, a voltes serà conservador, però integrador i basat en la llengua i les cultures catalanes, i com tant Valentí Almirall com els altres que veurem es centren sobretot en llengua i cultura i no tant en els orígens ètnics d'una societat, que també altres nacionalismes es podrien centrar. Després, evidentment, si parlem de Valentí Almirall i de lo catalanisme, té una reacció, una resposta conservadora que coneixereu molt bé perquè és Torres i Bages qui li fa la resposta conservadora, juntament amb el prevere Jaume Collell de Vic. Torres i Bages acaba sent bisbe de Vic, però no és de Vic, és de Vilafranca originàriament, però en Jaume Collell és de Vic, nascut a Vic i mort a Vic. Aquests desenvolupen un nacionalisme i fan com a resposta a Valentí Almirall, desenvolupant un nacionalisme justnaturalista teològic, però amb una base tomasiana. S'inspiren en Santo Tomàs d'Aquino per desenvolupar el seu nacionalisme conservador, però sempre molt allunyat de l'integrisme. Per tant, sempre abracen idees democràtiques, tot i que són més conservadors que Valentí Almirall. I per últim, aquests estarien dintre d'una segona branca del nacionalisme, que és el biguetanisme, evidentment vinculat a Vic
al món rural conservador i a l'Església, i després tenim una tercera pota del catalanisme, que és la pota més liberal burgesa, que seria la pota desenvolupada per Prat de la Riba, Puig i Cadafalch, Cambó, que és la Lliga, serà després traslladada a la Lliga de Catalunya, la Lliga regionalista o la Lliga de Catalunya, va canviant de noms. I aquí us he posat també el llibre d'Ernest Renan, que és Que és la nació, què és la nació, perquè els tres, no tant el del bigatanisme, però sí que Prat de la Riba i Valentí Almirall s'inspiren en Ernest Renan. Ernest Renan, el 1898, si no recordo malament, fa una conferència a la Universitat de la Sorbona titulada Això què és la nació, on explica el voluntarisme de la població per adherir-se a la nació. És a dir, la nació és una qüestió voluntària i és un plebiscit quotidià. Per tant, la nació no es dona per feta, sinó que els governants o fins i tot l'Estat ha de poder ser consultat i la població ha de decidir si s'adhereix o no a la nació voluntàriament. Per tant, tots tres, o més aviat dos que tres, s'inscriuen dintre d'aquest voluntarisme de la nació que desenvolupa Ernest Renan. Per anar tirant endavant, bé, una miqueta abans d'acabar amb això, més o menys seria això. Per tant, tenim aquestes tres potes, el catalanisme de Valentí Almirall. Valentí Almirall comença a ser federalista, acaba sent catalanista, el bigatanisme, conservadors, rurals, i el de Prat de la Riba, més burgès i liberal. Però avancem i estem als voltants de la Gran Guerra. Ara el que parlarem és sobretot de guerra, i aquí hem vingut a parlar de pau, però bé, l'absència de guerra no vol dir que hi hagi pau, i això ho veiem molt bé a l'època d'entreguerres, que també en parlarem molt. I què és el que desenvolupa el catalanisme en aquest període d'entreguerres, on sobretot ara comencem amb la Gran Guerra, i veurem en el període d'entreguerres què és el que està passant. Però pensem en aquesta idea. L'absència de guerra no vol dir que hi hagi pau, però sí que la Gran Guerra és una paradoxa. Quan es crea la Gran Guerra hi ha tota una idea al voltant de la Gran Guerra, perquè ara nosaltres li diem la Primera Guerra Mundial, però clar, això li van posar a posteriori. Quan van veure que hi havia una segona, aleshores van posar Primera Guerra Mundial, però els contemporanis li deien Gran Guerra o Guerra d'Europa. La Gran Guerra arriba amb fins i tot una mena d'idealisme al voltant del que significa la guerra i la participació de la guerra, i per això es donen la circumstància que hi ha molta gent voluntària a la Gran Guerra. La Gran Guerra desenvolupa la idea que, és veritat que també es pensava que havia de ser l'última guerra, que després de la Gran Guerra ja no hi hauria més guerres, perquè seria la fi de totes les guerres, que és com la defineixen, la fi de totes les guerres, i per tant el pas a un nou ordre mundial basat en la pau. Per tant, la Gran Guerra, per fer la pau s'havia de fer la guerra, per tant, basada en un nou ordre mundial que seria internacional, que seria la pau, i està molt vinculat en això, en aquest idealisme que l'autoritarisme o els imperis s'acabarien amb la democràcia. Per tant, la Gran Guerra estava molt vinculada amb la pau, amb desenvolupar la pau. I, evidentment, aquesta Gran Guerra, a l'època, que és l'època, venim del desenvolupament dels nacionalismes del segle XIX, vinculats amb el romanticisme, finals del segle XIX, però al segle XX encara estem desenvolupant nacionalismes, encara estem treballant en el desenvolupament dels nacionalismes, i s'afegeix una nova idea que és el dret de les nacionalitats. Aquesta Gran Guerra comença a desenvolupar la idea contra els imperis, no tindríem els aliats, contra els imperis, de la idea dels drets de les nacionalitats, de les nacions oprimides pels imperis, i que per tant ara els donarem llibertat, els donarem pau, els donarem democràcia, lluitarem contra l'autoritarisme gràcies a aquesta guerra. Com us he posat aquí, bé, aquest que està a punt de tirar la pilota, el 1916, és el president Wilson, president dels Estats Units. Wilson, sabeu que té molta vinculació amb la Gran Guerra, amb la Guerra d'Europa als Estats Units. Tot i que Espanya es manté neutral, a Catalunya, sobretot la intel·lectualitat es dividirà entre aliadòfils i germanòfils.
És veritat que la historiografia també ha tingut debat sobre què passava a Catalunya amb aquesta divisió, però Espanya, diguéssim, es manté neutral, fora de la guerra, i els intel·lectuals, la ciutadania no tant, però els intel·lectuals catalans sí que hi havia. Segons Ocelai de Cal, que és un historiador català molt conegut, Ocelai de Cal pensa que els germanòfils, els progermànics, sí que són importants, però és un nucli molt reservat d'intel·lectuals, un tema d'estudis. I és veritat, perquè personatges que veurem aquí, fins i tot Prat de la Riba, Eugeni d'Ors o Esteve Terrades, membres de la Mancomunitat de Catalunya, havien estudiat els seus doctorats a Alemanya. Per tant, tenien molta vinculació amb Alemanya i al principi són bastant germanòfils per una qüestió d'afinitat cultural. Però la majoria del nacionalisme català, del catalanisme, té una vessant aliadòfila, sobretot per aquesta idea ja ho veurem, dels 14 punts de Wilson, i per tant hi ha una cosa que desenvoluparem que és el wilsonisme, del que veurem ara. Però clar, ja comencen a sortir aquests debats del dret a l'autodeterminació, del dret de les nacions, i per tant aquí els catalans s'hi afegeixen, s'hi abracen a la idea dels aliadòfils, de tenir una reserva internacional per apropar el catalanisme amb aquesta internacionalització de la causa amb els aliadòfils, i sobretot són francòfils, tenen una certa esperança en què França els ajudarà a resoldre el seu problema amb Espanya, cosa que evidentment no passarà, com sabeu. Per una altra banda tenim, per exemple, Rovira i Vigili com a un dels grans defensors dels aliadòfils i francòfils, i també tindrem un personatge que seguirà apareixent al llarg de la conferència, que és Alfons Maseras, és un periodista, filòsof, que havia estat secretari d'Eugeni d'Ors, però després fa un canvi perquè Eugeni d'Ors és més aviat conservador, com sabeu, la seva història, Eugeni d'Ors, força conservadora, acaba donant suport fins i tot als feixistes, per tant, però Alfons Maseras era el seu secretari i sí que al principi comença treballant amb les seves idees, però després no va fent el canvi, i sí que serà una de les persones que donarà suport a la internacionalització de la causa catalana a la Primera Guerra Mundial i a l'aliadofília, per tant, la francofília amb l'aliadofília. Efectivament, el naixement del wilsonisme sobretot té a veure amb el suport que li donen els catalans, això que creen aquí, que és la Unió de Nacionalité, que es desenvolupa el 1912 i fins al 1919 com una plataforma que havia de ser una plataforma de nacions oprimides, sobretot és una espècie de lobby per crear la Societat de Nacions, el que serà després la Societat de Nacions. Però aquesta Unió de Nacionalité és una espècie de lobby d'intel·lectuals, polítics de diferents nacionalitats que promouen la cultura, la tradició, les nacions sense estat. Per tant, els catalans hi entren aquí, i abracen molt ràpidament la idea, i sobretot desenvolupen un concepte que és el concepte de la pau universal. Per tant, ens va molt bé per a la nostra xerrada d'avui, que és la pau universal. Desenvolupen aquesta idea de la pau universal a través d'un concepte que és la federació mundial. Per tant, una mica ideològic o idealistes sí que són, la pau mundial que havia de portar la guerra a través d'una federació mundial. Per tant, demanaran a França, que no seria precisament el país federalista per excel·lència, demanarien a França que els ajudés en aquesta idea també de federalitzar la península ibèrica. Aquesta pau mundial, la pacificació de la democràcia contra els imperis. Aquesta idea, això és el que desenvolupa la Unió de Nacionalités, per acabar, evidentment, amb una reconstrucció europea on es defensen els principis de les nacionalitats, de les nacions i de la democràcia. En aquesta unió de nacionalitats, unió de nacionalités,
Un dels que hi va com a representant dels catalans serà Puig i Cadafal, conegut perquè és un polític, arquitecte, evidentment, intel·lectual català, que va ser el segon president de la Mancomunitat de Catalunya, substituint a Prat de la Riba, per tant, de la Lliga, és un catalanisme més aviat conservador, però hi va a fer proselitisme de la causa catalana, a desenvolupar aquestes idees de la causa catalana, de la defensa de Catalunya i de la defensa del problema català, de fer el problema català un problema internacional, europeu, però també internacional. Una de les idees interessants també que desenvolupen en aquesta gran guerra i que desenvolupen els catalanistes en respecte al que serà Espanya és la idea que el catalanisme, i és així, i jo ho defenso així perquè el catalanisme és així, el catalanisme és progrés, és modernitat, és descentralització. Els catalanistes estaven defensant diferents tipus de federació, autonomia, bé, alguns defensaven fins i tot la independència, per tant, defensaven un sistema molt descentralitzador d'Espanya i estava molt vinculat amb la democràcia i el progrés. Tant és així que hi ha una tesi doctoral d'un historiador madrileny, que és Vicente Cachoviu, que diu Catalunya, el catalanismo o el nacionalismo catalán como factor de modernización de España. Per tant, tothom reconeixia que el catalanisme era un factor modernitzador, i era veritat, i en canvi ells ho contraposen, i així és el que expliquen a Europa i a la Unió de Nacionalitats, expliquen que Espanya és un país profundament heterogeni, que vol matar la resta de les cultures espanyoles, la resta de les nacionalitats, ells són molt solidaris amb els bascos i els gallecs, i que fins i tot Espanya té tocs totalitaris i antidemocràtics, i per tant, i a més diuen que és un estat ineficaç, que jo crec que estarem tots d'acord que ho segueix sent després d'uns quants anys. És veritat que van aconseguir internacionalitzar una mica la causa, i a partir d'aquesta, aviam si ho veieu aquí, la Unió de Nacionalitats publicava els annals de les nacionalitats i la seva influència va arribar, la influència dels catalans, que fins i tot van fer un monogràfic, que el veieu aquí a la dreta, que diu la nació catalana, el cas de la nació catalana. Van fer un monogràfic sobre el cas de la nació catalana. Havien fet altres monogràfics de Lituània, per exemple, amb els que Catalunya s'hi sentia molt identificat amb la causa lituana o com estaven treballant la causa els lituans. Per tant, aconsegueixen fer un annals el 1916 sobre la qüestió catalana, un número monogràfic sobre la qüestió catalana, segurament per la influència d'Alfons Maseras, que era un dels que vigilava tota aquesta qüestió. I, evidentment, al final, després de la Primera Guerra Mundial, s'aconsegueix crear la Societat de Nacions. Aquesta Societat de Nacions, que ja apareixia en els 14 punts de Wilson, l'últim punt de Wilson diu que s'ha de crear una societat de nacions per poder garantir la pau, la gestió de la democràcia, la gestió de que no hi hagi més conflictes. Per això ells creien que no hi hauria més conflictes després de la Primera Guerra Mundial, de la Gran Guerra, perquè precisament hi hauria aquestes institucions que vetllarien perquè els estats ja no es discutissin més d'una forma bèl·lica, i els catalans hi volien participar allà perquè també parlaven molt del dret de l'autodeterminació, dels drets de les nacionalitats. Bé, efectivament, a partir d'aquest catalanisme i d'aquesta revista ens trobarem que aquesta ànima del wilsonisme s'acaba concretant sobretot el 17 i el 18 per exemple, trobarem la revista Mesidor. Mesidor és una revista quinzenal on es desenvolupen idees catalanistes, el regionalisme, la solidaritat internacional, l'iberisme, i el títol de la publicació ja reflecteix el que volen, perquè Mesidor reflecteix la vinculació amb la Unió de Nacionalitats, perquè Mesidor és la vila Mesidor, és on té la seu a Ginebra, a Suïssa, perdó, la vila Mesidor és on té la seu la Unió de Nacionalitats. Per tant, prenen el nom de la Unió de Nacionalitats, on tenen a la vila, on tenen la seu la Unió de Nacionalitats. El diari, aquesta revista, és dirigida per un intel·lectual molt important de l'època, periodista, poeta i dandi,
periodista, poeta i dandi, per tant una característica interessant, que és en Pau Maria Turull. Pau Maria Turull, de Sabadell, és aquest intel·lectual periodista, qualsevol Pau Maria Turull, un home important intel·lectualment parlant, col·labora amb aquesta revista quinzenal durant uns quants anys, de fet, i deixarà tots els seus diners en aquesta revista i creu molt en la Unió de Nacionalitats i amb el que significa. I en aquesta revista incorporaran intel·lectuals com Antoni Rovira i Virgili, Maseres, però també Eugeni d'Ors o Manuel de Montoliu, per tant, progressistes però també conservadors que faran articles en aquesta revista on explicaran la causa catalana. I l'objectiu de totes aquestes accions, evidentment, serà donar suport a la creació de la Societat de Nacions seguint els 14 punts de Wilson. Els 14 punts de Wilson que, evidentment, defensaran perquè un dels primers punts de Wilson diu el dret a l'autodeterminació de les nacions. Per tant, ells estan encantats i per això desenvolupen aquesta idea del wilsonisme. A partir d'aquí també creen un organisme, que sembla que està per aquí, sí, el Comitè d'Estudis Internacionals. Aquest Comitè d'Estudis Internacionals, evidentment, també fa la mateixa tasca a favor de la Societat de Nacions i també trobem Rovira i Virgili, Manuel Folguera i Duran, Ramon Gay de Montellà i Alfons Maseres. Per tant, Alfons Maseres es va repetint perquè hi treballa molt, aquest home. I busquen el reconeixement, tal com diuen, concretament, dels drets que corresponen a la personalitat nacional de Catalunya, a la Federació Ibèrica i a la Federació Universal, perquè sempre hem d'anar repetint aquesta idea que el federalisme per ells era la pau, la Federació Universal. Tant és que el 6 de novembre del 1918 el CEI publica aquest manifest, que em sembla que el teniu per aquí. Bueno, publiquen, no sé si l'he posat al final, publiquen un manifest on defensen que Catalunya participi a la Societat de Nacions, perquè Catalunya no és un estat, és una nació sense estat perquè està oprimida dintre d'Espanya. Normalment no mencionen mai la part de Catalunya que està a França, perquè evidentment França és una de les potències importants en totes aquestes lligues i no mencionen mai la part de la Catalunya del Nord o tampoc mencionaran Iparralde als bascos. Per tant, modulen una mica el discurs. I també tindrem, evidentment, Maseres serà l'encarregat de substituir, com he comentat, és el secretari d'Eugeni d'Ors, serà l'encarregat de substituir Eugeni d'Ors en una altra organització que es crea, que és el Comitè d'Amics de la Unitat Moral d'Europa. Aquest Comitè d'Amics de la Unitat Moral d'Europa estava centrat en això, en la unitat moral i el pacifisme, però va ser acusat pels aliadòfils de germanòfil, perquè Eugeni d'Ors ho era al principi de germanòfil. I això de la moral i així, perquè aquí s'hi desenvolupaven uns articles que pretenien ser més neutrals, més pacifistes, més federalistes, i el federalisme, com hem comentat, estava molt vinculat al pacifisme, però no els acabava d'agradar el to neutralista que estava prenent i per tant l'acusaven de germanòfil, perquè és evident que Eugeni d'Ors ho era. Però quan l'agafa Maseres, Maseres sí que li dona una volta i incorpora les idees de Wilson i incorpora la idea també d'un pacifista, un intel·lectual pacifista molt reconegut, que és Emil Verhaeren. Emil Verhaeren és un flamenc, és un intel·lectual flamenc, belga, molt conegut per les idees pacifistes, per tant, retorna una mica un comitè d'amics de la Unitat Moral d'Europa, la torna una mica al sistema aliadofílic i incorpora els 14 punts de Wilson en aquesta unitat. Per tant, li dona una miqueta la volta. Turull, per altra banda, Turull, el cap de Messidor, de la revista aquesta Messidor, Turull serà l'encarregat després d'anar com a representant català a la Unió de Nacionalitats i a totes les reunions que es fan per anar a la Societat de Nacions. Serà un dels representants catalans. No acabarà tenint mai la representació oficial, perquè Espanya, evidentment, mai aconseguirà, no mai deixarà que els catalans hi vagin. Espanya tampoc hi participarà, o sigui, tampoc no hi participarà Espanya. Però Turull afirmava que també amb ell, amb Messidor, també havia rebut la influència de Léon Bourgeois
I Léon Bourgeois, per qui no sàpiga qui és un polític i jurista i exprimer ministre de la Tercera República Francesa i Premi Nobel de la Pau en 1920. Per tant, està molt vinculat també amb el moviment pacifista. I, de fet, Bourgeois li va fer el pròleg d'un recull d'articles que va fer Messidor, que es deia en un llibre que es diu La Nueva Revolución, sembla que és una carta que li envia a Turull i el la fa servir de pròleg d'aquest llibre. Per tant, estem veient que tot tendeix a defensar la pau per diferents vies, des del federalisme, però també, evidentment, des del catalanisme. I després del Comitè d'Estudis Internacionals hauríem de parlar del Comitè Nacional Català, que és aquest que us he posat aquí, però abans del Comitè Nacional Català hauríem també de fer referència a la Unió Catalanista, perquè si no, no sabem d'on vindrà. La Unió Catalanista és un grup de pressió que defensa la unitat del catalanisme. La unitat del catalanisme s'anirà defensant al llarg del segle XX, encara la seguim defensant, però la unitat del catalanisme s'anirà defensant al llarg del segle XX amb diferents fronts, unions, associacions, entitats que defensen aquesta unitat per poder defensar juntament o amb més força la causa catalana. La Unió Catalanista es crea el 1918 el 1891 i el 1918 crearà una altra cosa que es diu Comitè Pro Catalunya, a imatge i semblança del Comitè Pro Lituània, que ja existia i ja he dit que tenen molta relació. De fet, hi ha un llibre que parla de la relació del nacionalisme català amb el nacionalisme lituà. Aquest Comitè Pro Lituània és un exemple d'aquesta relació. I ara sí que sí. Aquí veieu Trinxera Catalana. Trinxera Catalana és una publicació del Comitè Nacional Català. Veieu que la tercera columna diu Comitè Nacional Català desenvolupa accions diplomàtiques paral·leles i publica el díptic El que diu Catalunya. Ara veurem el díptic, però la Trinxera Catalana també és una revista que donava suport als voluntaris que havien anat a la Gran Guerra, els voluntaris catalans que havien anat a la guerra. Es parla de 12.000 voluntaris que havien anat a la Gran Guerra. Jo no en parlaré perquè hem vingut a parlar de pau, però no podem obviar que, evidentment, van enviar voluntaris a Catalunya. Els 12.000 és una xifra, parlaven primer de 2.000 i van passar a 12.000. Per què? Hi ha moltes teories, però per què? Perquè compten els voluntaris de Catalunya Nord. Compten els voluntaris de la Catalunya Nord, per tant són 12.000 voluntaris catalans. I aquesta xifra després es seguirà i s'aconseguirà assolir com a vàlida voluntaris catalans que van a la Primera Guerra Mundial. I per tant el Comitè Nacional Català fa aquesta publicació que es diu La Trinxera Catalana per donar-los suport. El Comitè Nacional Català desenvolupat al voltant d'un personatge que es diu Daniel Domingo. Daniel Domingo té un llibre que es diu, un llibre que parla d'ell com a Entre el marxisme i el nacionalisme. Per tant, a principis del segle XX ja tenim aquest personatge que està liderant aquest moviment que es diu Comitè Nacional Català, que són els que van a donar suport a que Catalunya estigui representada a la Societat de Nacions, ja parlem de la Societat de Nacions, al voltant d'aquesta idea. No ho diuen, però sí que és veritat que Domingo està, i a les seves publicacions ho veiem, són molt crítics amb la Lliga, són molt anti-Lliga. Per tant, no ho diuen, perquè en teoria el Comitè Nacional Català ve de la Unió Catalanista, per tant de la defensa de la unitat del catalanisme, però ells són molt crítics amb la Lliga perquè no són tan conservadors com la Lliga i com el catalanisme de la Lliga. I aquests són els encarregats de fer aquest tríptic que enviaran a Wilson, que és aquest que veieu ara, que diu Què diu Catalunya? I aquí explica una mica d'on venim i ho envien, com veieu, és wilsonisme 100%, estan encantats amb els Estats Units, la federació dels Estats Units, la idea de la federació ve d'aquí, de què diu Catalunya, i explica una miqueta, evidentment la bandera estelada, ja la trobem, són independentistes, i explica una miqueta els greuges des del Tractat d'Utrecht, des del 1713, i acaba donant suport al wilsonisme i als 14 punts de Wilson. Com hem dit,
Comitè Nacional Català, internacionalització, i tornem a trobar els mateixos sospitosos habituals, Maceras, Rovira i Virgili, tots aquests més aviat d'un catalanisme més progressista i més relacionat amb les idees de l'esquerra, del que podríem anomenar l'esquerra del catalanisme. Per exemple, Antoni Rovira i Virgili el defineixen com d'esquerra republicà, d'esquerra radical, aliadòfil i antineutralista, perquè això de la idea del neutralisme no els hi anava bé per defensar les seves idees que amb la pau s'aconseguiria la guerra. Encara que tots els catalanistes, i això també ho hem de dir, la Lliga, els que després seran més endavant els cardonistes o el mateix Daniel Domingo, explicaven que aquesta estratègia d'internacionalització estava consensuada, era una estratègia de la unitat, en realitat era un exercici de propaganda perquè no estava consensuada ni hi havia cap unitat i de fet hi havia molta crítica entre ells, però era una estratègia de propagandisme de la internacionalització del catalanisme i van anar intentant propostes per internacionalitzar el catalanisme i per ser rebuts per Wilson, perquè ells el que volien era ser rebuts per Wilson. I de fet no aconsegueixen ser rebuts per Wilson, però el que sí que aconsegueixen és que l'estat espanyol enviï el conde de Romanones, que ja sabeu que era el president del Congreso de Madrid, envia el conde de Romanones en un viatge a París per aturar aquestes visites i aquestes reunions que estaven fent els catalans a París. Els catalans tenien una bona colònia amb una bona xarxa diplomàtica, podríem dir, o paradiplomàtica, podríem dir, a París, i estaven ben relacionats, ja portaven molt de temps donant suport a totes les entitats supranacionals. Penseu que, clar, l'esperança de l'internacionalisme i la pau és l'esperança en institucions supranacionals que els havien de donar suport, cobertura, ajuda contra una Espanya que els estava matxacant, que els tenia oprimits des de feia molts segles, des del segle XVIII, però que feia molts segles que estaven oprimits. Per tant, ells tenien molt vincle i evidentment havien anat a trucar portes i el conde de Romanones es desplaça fins a París per tal de frenar aquestes reunions. I hi ha un informe de l'ambaixada espanyola de finals del 1918 que ja diu: he hablado con el Ministerio de Exteriores francés, pero no con Pichón. Pichón és el ministre d'Exteriors francès de l'època, que se encontraba recibiendo a Wilson, perquè Wilson ja hi era. Impresión que no quieren dificultades con España, pero los elementos importantes simpatizan con ellos. Simpatitzen con los catalanes, però això com pot ser? Doncs és perquè han fet aquesta feina, han fet tota aquesta feina de paradiplomàcia i ha funcionat. I de fet no es van rendir i el 19, això va ser a finals del 18 que els van aturar aquestes reunions, però el 1919, a l'abril, els membres del Comitè Pro Catalunya tornen a anar a francès, es planten a la porta de França, es planten a la porta del Ministeri francès d'Exteriors per deixar uns documents dirigits als delegats de la Conferència de Pau, perquè això ja s'estava acabant la guerra i s'havia de concursar per anar a la Societat de Nacions, per participar a la Societat de Nacions. I els deixen això tot un seguit de documents on expliquen qui són, qui és Catalunya, i demanen intercedir per posar fi a l'opressió dels catalans que patien des de segles. Van realitzar un últim intent per aconseguir reunir-se amb Wilson i el 21 d'abril, el dilluns de Pasqua del 1919, el Comitè Pro Catalunya es presenta a l'Hotel Crillon, a la plaça de la Concòrdia de París, que era on hi havia el quarter general del president Wilson. No s'entrevisten amb Wilson, però s'entrevistaran amb un comandant, que és el comandant Tyler, que era un secretari de Wilson, on li entregaran el patracot de documents, que hi ha diferents, hi ha aquest document, però hi ha molts documents, diferents articles de la revista Ambassador, de les diferents revistes que ells tenien donant suport a la Societat de Nacions i al federalisme europeu com a forma de pau.
us estalviaré els detalls perquè evidentment no van aconseguir la intersecció per arribar a Wilson, però sí que la diplomàcia espanyola és veritat que tenim ara proves de que Quiñones de León, que era l'ambaixador espanyol a Madrid, havia intercedit ja feia molt de temps, ja ho havia fet al desembre, però havia intercedit i informava ja el 1919 que Wilson tenia coneixement de que havien demanat una visita amb ell i que no el rebria, evidentment. No només van frenar aquestes visites amb els americans, sinó que també van anar a parlar amb italians i amb britànics per frenar totes les possibles anades trobades dels catalans, dels nacionalistes catalans amb els aliats de la Gran Guerra. Va acabar la guerra, el 1920 s'instaura la Societat de Nacions. Un dels primers punts de la Societat de Nacions, evidentment, és la protecció a les minories. Per tant, ells, els catalans, tenien raó, havien de ser-hi, no van aconseguir ser-hi. Turull, com he dit, va ser l'escollit per l'associació per anar a la Societat de Nacions, per aquest lobby que feia pressió. Van fer diverses reunions a Milà i a Ginebra, que és on acaba de gastar-se els seus diners, Turull, però mai aconseguirà aquesta acreditació oficial. I bé, seguint endavant, tindríem els congressos de minories nacionals. No els veurem, ho farem molt ràpid, els congressos. Hi ha, entre la Primera Guerra Mundial i la Segona Guerra Mundial, en aquesta època d'entreguerres, se segueix treballant sobre les minories nacionals, sobre els drets a l'autodeterminació, el dret a les nacionalitats, la nacionalitat, la nació, la pau, el saber què farem, perquè l'absència de guerra, ja us he dit que no significava la pau, i tothom sospitava que allò no acabaria gaire bé. Per tant, es fan diferents congressos, que són els congressos de les minories nacionals o de les nacionalitats, i sí que és cert que ho tindreu molt més en detall a l'article, tot això estarà més detallat a l'article. Però es fan sobretot a Suïssa, perquè Suïssa sempre és com un territori més neutral, i hi ha una participació catalana sobretot al Congrés del 1926 que es realitza a Ginebra, i aniran personatges com Estalric acabarà sent franquista, però Estalric, Joan Casanova, que serà el futur president del Parlament de Catalunya, és un dels últims abans de marxar a l'exili, dels presidents del Parlament de Catalunya, Campalans, Serra i Moret, per tant, Francesc Maspons, tenim una mica de catalanisme de tot arreu, un catalanisme transversal, de la Lliga, de la Unió Socialista de Catalunya, d'Acció Catalanista, republicans federals, bé, una mica la representació del que és el catalanisme. Aconsegueixen això a partir d'una associació catalana pro Societat de Nacions, com que ja es coneixien, aconsegueixen participar en aquest Congrés de Minories Nacionals. I de fet, una de les coses que passa, de fet aquí teniu una d'allò, que això és el Congrés de Nacionalitats Europees, que és on ells participen. En aquest congrés on podeu descarregar el PDF, el podeu trobar fàcilment en algun arxiu i veureu la participació catalana, però un dels efectes col·laterals que va tenir aquesta participació en aquest Congrés de Minories Nacionals és que, evidentment, Acció Catalana i la Lliga rebutgen la violència política, l'acció política com a resposta política o com a estratègia política, perquè, clar, si participaven el 26 en aquest Congrés de Nacionalitats, de minories nacionals en cerca de la pau, defensant la pau i no fer la guerra, i el que passa és que aleshores deixen de donar suport a les diferents estratègies armades, com per exemple aquesta fotografia que teniu aquí, són els participants de Prats de Molló, de l'intent d'invasió liderat per Francesc Macià i el seu estat català, que evidentment després van a París perquè els jutjaran i els empresonaran a París. Acció Catalana i la Lliga van haver de dir que no estaven d'acord amb aquesta estratègia, per tant van haver de desmarcar-se una mica de l'estratègia del nacionalisme català.
I seguint endavant trobarem que després d'aquests congressos de minories nacionals hi ha una altra alternativa democràtica, que aquesta alternativa democràtica la trobarem a l'exili, es desenvoluparà totalment a l'exili, que és el Consell Nacional de Catalunya. Sí, existia ja des de 1939 i existeix com un encàrrec que li fa el president Companys des de París a Pi i Sunyer, que havia estat conseller i ministre a la República. Bé, els hi fa l'encàrrec de fundar el que serà el Consell Nacional de Catalunya. Sobretot, el que intenten, el que Companys els hi demana, és que intercedeixin, que facin pressió busquen una mediació anglo-francesa per acabar la guerra civil. Ells estan a l'exili per acabar la guerra, encara no s'havia acabat la guerra, per acabar la guerra. D'això després seran acusats bascos i catalans, perquè aquí Batista i Roca hi anirà amb José Manuel de Lizazo, que és un basc, nacionalista basc, que també està a París. Sabeu que el govern de la Generalitat és refugiat a l'edifici del govern basc a París, perquè els catalans no tenien res i els bascos tenien un edifici. I els bascos i els catalans hi aniran molt junts en aquestes negociacions. Batista i Roca va amb Lizazo a aquesta negociació, intercedir per encàrrec de Companys, i després seran acusats que estaven buscant només la pau per nacionalistes bascos i catalans i no per a la resta d'Espanya. No és veritat, però seran acusats d'això. Bé, finalment el Consell Nacional de Catalunya serà creat a Londres, a la seu de Londres, es crearà el Consell... Batista i Roca era delegat de la Generalitat ja a Londres el 1939 i Batista i Roca és un dels més, diguéssim, dels més radicals dels pacifistes, per dir-ho suau. Batista i Roca és un dels creadors de Palestra, donarà suport després a una via més insurreccional, però ara estem parlant només de la via que fa com de paradiplomàcia i de pacifisme des de la política catalanista. Batista i Roca havia participat en aquests congressos de minories nacionals. Busquen aquesta mediació, no se'n surten, col·laboren, per exemple, amb un personatge que és Dennis Cowan, que durant la Guerra Civil representava la Creu Roja internacional, però en realitat, segons explica Pi i Sunyer a les seves memòries a l'exili, Dennis Cowan era un dels membres dels serveis britànics. Per tant, estaven molt ben relacionats i poden desenvolupar aquest Consell Nacional a Londres. Penseu que el president Companys desapareix amb l'entrada dels nazis a París, desapareix i finalment serà apressat, jutjat i afusellat el 15 d'octubre del 1940. Per tant, hi ha com una espècie de buit de poder i poden desenvolupar aquest Consell Nacional de Catalunya. Alhora s'ha desenvolupat, ha passat el mateix amb els bascos. El que passa és que l'Endacari Aguirre té una mica més de sort, desapareix uns quants mesos, però després apareix a Amèrica, viu i pot seguir amb la seva l'Endecaritza, pot seguir amb la seva presidència durant uns quants anys, fins a l'11 de març de 1960, que morirà a l'exili l'Endacari Aguirre. Però els bascos també creen un Consell Nacional Basc. És una imatge bastant influenciada pel Consell Republicà Irlandès, que ja s'havia creat des de l'aixecament de Pasqua, s'havia creat un Consell Republicà Irlandès com a alternativa perquè no eren reconeguts per Gran Bretanya. Havien fet unes eleccions i un Parlament, però no eren reconeguts i havien creat aquest Consell Republicà Irlandès. Els catalans creen un, els bascos en creen un altre, els catalans seguiran amb aquest Consell Nacional de Catalunya durant molts anys, però sí que és veritat i us estalviaré vaig molt tard, no? Us estalviaré detalls perquè si no, no... Aquest Consell té anades i vingudes, sobretot perquè l'exili està molt dividit. N'hi ha que no reconeixen aquest Consell Nacional, el Consell Nacional no reconeix el govern a l'exili, no reconeix l'autoritat, sí que reconeix l'autoritat d'Irla, del president Irla com a successor de Companys, però no reconeix el govern ni els parlamentaris que estan a Mèxic després del Parlament de Catalunya, i sobretot hi haurà un personatge que és en Josep Tarradellas, que s'hi oposarà frontalment al Consell Nacional en diferents ocasions, s'hi oposarà, farà una campanya en contra del Consell Nacional i anirà
a visitar les comunitats catalanes a l'exterior que donen suport al Consell Nacional de Catalunya. Les comunitats catalanes a l'exterior, especialment la de Mèxic, donarà suport, donarà Pi Sunyer, que serà el president, el dissoldrà en diferents ocasions, el tornarà a agafar, el dissol el 43, el torna a agafar el 44, el torna a dissoldre perquè Irla li demana que el dissolgui. Bé, hi ha una divisió molt gran a l'exili. Esquerra Republicana té una estratègia que és la de pactar amb els republicans espanyols, perquè ell considera que Esquerra Republicana a l'exili consideren que l'única manera de recuperar l'Estatut d'Autonomia i les lleis catalanes era aliar-se amb els republicans demòcrates espanyols que estaven a l'exili, i en canvi una altra part de l'exili considera que no, que la legalitat espanyola del 31 ja no existeix i que també a l'haver passat una guerra civil i una segona guerra mundial aquesta legalitat era insuficient, i amb l'experiència que tenien els catalans ara i amb l'experiència i amb el que s'estava desenvolupant al món després de la Segona Guerra Mundial, entre el final de la Segona Guerra Mundial i la Segona Guerra Mundial, era insuficient i demanaven el dret a l'autodeterminació, perquè això era el que els catalans volien i els bascos també estaven d'acord amb això. Hi ha un seguit d'organitzacions que fan, Tarradellas aconsegueix neutralitzar el Consell, però reviu amb les comunitats catalanes a l'exterior des de Mèxic, i quan a Mèxic mor l'últim president de Mèxic, del Consell Nacional, l'agafarà el relleu Batista i Roca des de Londres una altra vegada. Batista i Roca serà l'encarregat de seguir amb el Consell Nacional de Catalunya i actualment és una organització que segueix existint, el Consell Nacional de Catalunya. I aquí us he posat tres cartes i tres accions que van fer. Van fer moltes accions d'internacionalització de la causa catalana, de defensa dels drets de la minoria catalana davant de Nacions Unides, davant de la UNESCO, van denunciar la persecució del català. La Carta del Mig fa referència a la persecució del professor Jordi Carbonell, si no m'equivoco és del 1971, ara no me'n recordo, no sé si la veieu. Sí, del 1971, la persecució del professor Jordi Carbonell, perseguit per parlar en català, va ser un cas. I Batista i Roca li envia aquestes cartes. Tot això és de l'arxiu de Manuel Irujo. Manuel Irujo és un dels líders del nacionalisme basc a l'exili durant 40 anys i té un gran arxiu que jo he estudiat molt i llavors ho he tret d'allà, perquè té totes les onades, les diferents onades del Consell Nacional Català. I l'últim document que veieu aquí és el Servei d'Informació Nacional Català, que crea Batista i Roca com a servei d'informació a l'exili. Per tant, hi ha tota una paradiplomàcia i d'internacionalització de la causa catalana a través d'aquest Consell Nacional. Aquest Consell Nacional ens lligaria amb el que hem estat parlant, que és el moviment federal, la idea de la república federal i, evidentment, això que estàvem buscant, aquests òrgans supranacionals que ens puguin ajudar. Bé, a partir, sobretot, dels anys 40, us estalviaré els detalls perquè no ens donarà temps, però al Casal Català de Londres, el 1942, es crea diferents organismes, es crea... Ara aniré molt ràpid perquè si no ens donarà temps. Mira, tot el que m'estic saltant. Per tant, ho trobareu a l'article molt més ben detallat. La Unió Cultural dels països de l'Europa occidental. Això és una unió cultural que creen els exiliats de la Segona Guerra Mundial del 1942. Per tant, són italians, britànics, francesos, catalans i bascos al Casal Català. Per tant, estan molt ben connectats i comencen a parlar d'aquesta federació, influenciats molt per la idea de federació dels Estats Units, però també per la idea de federació i la pau. Per tant, què farem després de la Segona Guerra Mundial? Després de la Segona Guerra Mundial, la idea de l'Europa federal, que a més és una solució, és una sortida pels catalans, una sortida, un organisme supranacional, una federació dintre de la Federació Ibèrica, que seria un estat català federat amb França o federat amb Espanya dintre d'una federació europea. Aquesta unió dels països culturals, dels països d'Europa occidental, acaba donant peu al moviment federal europeu. El moviment federal europeu primer es crea el Consell Federal Basc, es crea el Consell Federal Europeu Català,
però seran obligats per un altre organisme que arriba una miqueta més tard, que es diu el Consejo Federal del Movimiento Español del Movimiento Europeo. Aquests els obligaran a que els bascos i els catalans s'incorporin en el Consejo Federal Espanyol, perquè els espanyols no aconseguien concebre la idea de que el moviment federal europeu tingués representació basca i catalana per separat. Per tant, els obliguen a incorporar-se en aquest moviment federal europeu. I una de les reunions, de fet és el 4è Congrés del Moviment Federal Europeu, que coneixereu o sonarà, és el Contubernio de Múnich, el que el franquisme va dir Contubernio de Múnich. És la reunió, que és el 4è Congrés del Moviment Federal Europeu, d'aquesta idea d'una Europa unida a través del federalisme, de la democràcia i el federalisme, i que els catalans s'hi afegeixen per aquesta idea de la pau i ens donarà una cobertura supranacional que serà a Europa. És la reunió que fan a Múnich el 1962. Sabeu que el franquisme la va anomenar el contubernio, perquè no estava d'acord amb aquesta idea. Aquesta és una de les cartes del moviment europeu del Consell Català, per tant, de la federació, de la part catalana d'aquest moviment federalitzant europeu. En el Contubernio de Múnich el que fan és aconsegueixen que els demòcrates espanyols exiliats, però també de l'interior que hi participen a Múnich, aconsegueixen que Europa reconegui els demòcrates espanyols. Per tant, que encara que el 1962 encara hi havia una dictadura a Espanya, hi havia molts espanyols que eren demòcrates i que volien lluitar per acabar amb aquesta dictadura. Hi ha moltes imatges molt divertides sobre el Contubernio de Múnich, però he triat aquesta que diu lo único que nos pueden traer, que nos interesa de Múnich es la cerveza. Perquè hi ha tota una campanya molt important del franquisme contra Múnich. Lo único que nos interesa de Múnich es la cerveza, la reunión del contubernio judeo-masónico que li deia Franco y los franquistas, el contubernio judeo-masónico de estos que s'estan reuniendo en Múnich, però en realitat era una reunió del moviment federal europeu. És cert que el moviment federal europeu va rebre moltes crítiques perquè, com us he explicat, la idea de la federació era una idea americana o agafada influència dels Estats Units. I, segons sembla, per diferents estudis, sí que és veritat que alguns dels fons del Congrés del Moviment Europeu provenien d'una entitat que es diu Congreso por la Libertad de la Cultura. El Congreso por la Libertad de la Cultura estava dirigit per un senyor valencià, que és Julián Gorkin, un trotskista valencià, Julián Gorkin, i sembla ser que el Congreso por la Libertad de la Cultura era un organisme contrarrevolucionari pagat pels serveis secrets dels Estats Units per acabar amb l'estalinisme i amb el comunisme i, per tant, a les ordres del capitalisme americà, i els Estats Units tenien molt interès en frenar el comunisme i, per tant, posar diners a Europa per poder frenar el comunisme. Per això no van acabar de matar el franquisme. És veritat que aquest congreso sembla que estava en part finançat per al Congrés de la Llibertat de la Cultura. I ara ja passaríem a l'última part de la xerrada, ja sé, us ho prometo, que és la part de la cooperació internacional. És a dir, hem parlat de la Primera Guerra Mundial, l'època entre guerres, de la Societat de Nacions, de les Nacions Unides, com a partir del Consell Nacional Català els catalans accedeixen a Nacions Unides. Hi ha un seguit de peticions i un seguit de respostes, fins i tot de Nacions Unides, que veureu en l'article. Pau Casals és un gran intercedeix amb Nacions Unides, tant és que, de fet, a l'exili el Consell Nacional Català proposa Pau Casals com a president de la Generalitat en lloc de quan Irla ho deixa o agafa Tarradellas. Ho sabeu que Tarradellas és escollit president a l'exili. Bé, el Consell Nacional i les comunitats catalanes a l'exterior no els agrada Tarradellas i decideixen que ha de ser Pau Casals. Pau Casals és una figura molt rellevant i molt reconeguda a nivell internacional i consideren que per la causa catalana, per la pau, perquè a més Pau Casals s'havia identificat i s'havia erigit sempre amb el defensor de la pau, de la democràcia i en l'antifeixisme, i per tant Pau Casals era una figura molt rellevant en aquesta situació.
I l'última etapa és l'etapa que volia parlar, que és la cooperació internacional. Jo he posat pau entre pobles, hi ha una segona part que és la lluita entre classes, pau entre pobles, bé, només he triat la pau entre pobles, que és la cooperació internacional. L'objectiu final del catalanisme internacionalista o internacionalitzant de la causa catalana, a partir de la cooperació internacional, d'una estratègia de construir un món més just. Jo quan he fet cooperació internacional al Parlament, el meu company, el diputat Francesc de Dalmases, que té molta experiència i que havia estat al CIEMEN, que ara veiem, sempre em deia que la millor manera que et reconeguessin era reconèixer tu primer, que no podies demanar que la gent et reconegués com a nacionalista català o com a catalanista sense que tu reconeguessis les causes dels altres. I la cooperació internacional parteix d'aquesta idea. Evidentment, no podem parlar de cooperació internacional si no parlem del CIEMEN, que neix a partir de la mà de l'exiliat abat Aureli Maria Escarré. Aureli Maria Escarré sabeu que es va haver d'exiliar per unes crítiques al franquisme, era un abat de Montserrat, i unes crítiques també a una part del que significava Montserrat o de com s'havia posicionat una part de l'Església catalana, es va haver d'exiliar i va morir, de fet, a l'exili el 68. Aureli Maria Escarré va ajudar a fundar, juntament amb el seu secretari, que era Aureli Argemí, van fundar el CIEMEN, aquest Centre Internacional Escarré per les minories ètniques i les nacions. Per tant, el CIEMEN ja es funda amb aquesta idea d'unir el nacionalisme amb una cooperació internacional, i sí que és veritat que de la mà de l'Església Catòlica i dels monjos de Montserrat, de tot un seguit de monjos de Montserrat que se n'aniran a l'abadia de Cuixà, a la Catalunya Nord, que a Cuixà és on hi haurà la segona seu del CIEMEN. La primera seu estarà a Milà i després la traslladaran a l'abadia de Cuixà. Internacionalització de la causa catalana i de la minoria nacional, faran relacions a vegades amb la democràcia cristiana italiana, que era molt forta i que també tenia un pes molt important amb la Federació Europea, i també amb la democratització real d'Europa i amb l'antifeixisme, aquest sí. Bé, la idea del plantejament aquest de defensar la idea que Europa necessita l'Europa i la pau només es pot fer amb el reconeixement de les nacions marginades o perseguides. Aquesta és la idea del CIEMEN i de les jornades que acaben organitzant les quartes jornades internacionals del CIEMEN. Ja s'organitzen a Cuixà i el CIEMEN participarà d'una pila d'accions de cooperació internacional arreu del món, on participaran en aquesta idea de la cooperació internacional des del nacionalisme català, des de la idea d'internacionalitzar també la nostra causa a través de la solidaritat entre els pobles. I ara sí que arribo a l'última part, que aquesta part és molt més personal, però té molt a veure amb el catalanisme i la cooperació, i ara veureu per què. Jo donaré les gràcies a aquesta part que m'hagin ajudat al senyor Miquel Macià, que és avui aquí també amb nosaltres, i també al diputat Francesc de Dalmases, que m'han ajudat a conferir aquesta última part, i ara veureu per què. Perquè de tots aquests que hem parlat ara, d'aquesta gent que hem parlat, de Rovira Virgili, d'en Macià, d'en Companys, d'en Batista i Roca, de tots els personatges que hem vist, no hem vist ni una dona, per cert, n'hi havia de dones, però sempre queden relegades, sempre queden més amagadetes, però sí que n'hi havia de dones, hi havia dones que participaven del nacionalisme a l'exili i de la defensa de les minories de Catalunya internacionalment. Aquests, desgraciadament, no els hem conegut, però aquest personatge que veurem ara l'hem conegut i l'hem estimat, i desgraciadament el trobem molt a faltar. I és el catalanisme i la cooperació al Carles Furriols. Jo crec que sent a Vic no podíem acabar sense mencionar la importància del Carles Furriols, el Tati Furriols, en aquesta acció de la cooperació i el catalanisme. Poques coses us puc dir d'en Carles Furriols que no conegueu ja, però és que la figura clau en el catalanisme, aquí el veieu en la primera foto, algunes són fotografies meves, aquesta és una fotografia de les marxes que vam fer per la llibertat arribant a la Meridiana, a Barcelona,
Però, clar, en Tati Furriols va combinar el catalanisme, la defensa del país, la defensa de la ciutat, de Vic, del país, de la cooperació, de la solidaritat, sempre, i això m'ho explicaven les persones que m'han ajudat a conferir aquesta petita biografia que veurem ara del Tati Furriols, sempre amb la defensa de la pau, sempre amb la defensa de la pau i en contra de la violència, de la lluita armada o de la resposta a la propaganda política o de la resposta violenta a la solució dels conflictes. Tot i que ell, amb la cooperació internacional, evidentment, participava i havia participat en conflictes molt bèsties, havia participat i havia defensat o havia anat a ajudar a fer cooperació internacional a gent que defensava la violència, que participava molt violentament de la resolució dels conflictes. Però aquesta tradició del Tati, del pacifisme del Tati, de la internacionalització de la causa a través de la cooperació internacional, la fa també des de la política. Penseu que en Tati Furriols acaba sent, es presenta, aquí teniu el cartell al mig que diu Il·lusió per Vic, quan es presenta per Esquerra Republicana, acaba sent regidor d'Esquerra Republicana a Vic, en defensa del país, des de l'independentisme. Ara sí, és un catalanisme independentista, és membre del SAN abans de ser d'Esquerra Republicana, membre del SAN, i per tant independentista, nacionalistes d'esquerres després. Sempre rebutja la violència per qüestions humanes i morals, tot i que, això que diem, sempre entenia les formes de lluita dels altres i donava suport i solidaritat a aquells que no tenien el mateix pensament que ells, anant a visitar, per exemple, en Musté, que també el coneixereu, a la presó quan va estar pres, o donant suport als CDRs després, o donant suport moral, social i econòmic a l'exili català del 2017 o al Pablo Hasél o totes les persones que podien no estar totalment d'acord amb la seva estratègia, però ell seguia donant suport de diferents maneres des de la política i també des de la cooperació internacional. I com a cooperació internacional, l'última fotografia, aquesta diria que és de Mauritània. Aquestes fotografies me les ha passat la Núria Comarriu de la Fundació Trueta, perquè una de les altres coses que veurem amb la figura del Tati és com acaba materialitzant aquesta cooperació internacional amb la fundació de la Fundació Trueta, valgui la redundància, però aquestes fotografies que tenim ara és el seu pas per la política de quan era regidor. Després hi va haver una escissió i es va presentar la fotografia que teniu a la dreta. Si veieu, hi ha un cartell d'Esquerra Republicana i després hi ha un altre, que és l'escissió que creen amb Colom, i Tati es presentarà amb l'escissió d'Esquerra Republicana també a Vic. I aquest Range Rover l'he posat aquí perquè en Tati sempre anava amb aquest Range Rover pel món a fer cooperació internacional. No sé si és aquest mateix, però amb un Range Rover, i de fet m'explicaven com a anècdota que la primera vegada que el va conèixer el Francesc de Dalmases se'l va trobar a Tirana, a la capital d'Albània, no a Tirana, estava en un camp de refugiats, però l'alcalde de Tirana els va fer cridar als cooperants del Ciemen, els va fer cridar, Dalmases anava amb Ciemen, els va fer cridar perquè els va dir, escolta, veniu, perquè aquí hi ha un català que va amb una corbata de llaç, molt ben vestit, sempre amb una espècie d'armilla, molt ben vestit i molt elegant, amb un Range Rover, que és un cotxe molt car aquí a Albània, i m'ha arribat que el volen matar, perquè li volen treure el cotxe. I llavors, com que és català, perquè va també explicant que és català i que està en defensa de les causes dels pobles i de les minories nacionals, aviam si el podem anar a buscar. I el van anar a buscar i li van explicar que la màfia el volia pelar per treure el cotxe i ell li va dir, molt bé, està molt bé, però jo tinc molta feina i ara me'n vaig a un altre camp de refugiats i quan acabi la feina, aleshores, si no m'han pelat, doncs ja marxaré. Però aquest era el Tati Furriols i això era la solidaritat i com entenia ell la cooperació amb el desenvolupament. No es pot parlar també d'aquesta cooperació en desenvolupament i d'aquesta idea de la intel·lectualitat i la defensa del catalanisme
i la vinculació del seu catalanisme, de com defensava ell el catalanisme amb la intel·lectualitat i la política i la pau, sense parlar, per exemple, d'una publicació que és La Dama, que ho veieu aquí, aquesta fotografia, és una fotografia del meu escriptori, amb uns quants exemplars de La Dama, i amb un article d'ell, aquesta revista, La Dama, era un setmanari que es va publicar del 92 al 95, es feia per subscripció i s'enviaven, em sembla que eren uns 2.000 exemplars a casa, i aquí hi havia també intel·lectuals de diferents procedències que treballaven en aquesta idea d'internacionalitzar, d'explicar què és el catalanisme amb una visió molt internacional o una visió intel·lectual transversal, amb la intenció de prestigiar la nacionalitat catalana. I és veritat que també hi ha una certa tendència maçònica en aquesta revista, però sí que té tot un fons molt positiu. Hi ha un seguit de persones que crea aquesta revista, però segons aquest seguit de persones i aquesta gent que m'ha parlat d'en Tati, ell era l'ànima d'aquesta revista i sense aquesta revista no es podria explicar una de les vessants, que és aquesta vessant més intel·lectual i política, i la que acaba sent la Fundació Trueta. Com ell, recordeu, no sé si ho he explicat, però en l'article ho veureu, en Josep Trueta, el doctor Trueta, formava part del govern del Consell Nacional de Catalunya a l'exili. Era un exiliat a Londres, formava part del Pen Club, per exemple, de Londres, treballava a Cambridge. Josep Trueta era un reconegudíssim metge a nivell mundial i en Tati tenia una admiració molt gran per en Josep Trueta, no es van arribar a conèixer mai, però ell va voler retre un homenatge a en Trueta i va demanar a la família si podia utilitzar el seu nom per crear aquesta fundació. I aquesta fundació la coneixereu segurament molt millor que jo, però té unes característiques molt interessants, que és que, a banda que té molt clar el compromís en el país, té 3 potes molt interessants, que és la cooperació, el compromís social amb la diversitat del país i amb la diversitat social, i també una novetat que m'explicaven és el compromís amb el canvi climàtic i té una vessant de reciclatge de diferents coses. Des de l'inici, des de fa molts anys, que en Tati reciclava medicaments fins que li van prohibir. Reciclava medicaments perquè ell, com a metge, no ho hem dit, Tati Furriols era metge, era un gran metge que va exercir de metge durant molts anys. I de fet va fer de forense fins i tot, i aquesta part de la salut l'ajudava molt a la cooperació internacional quan ell hi anava als conflictes bèl·lics. Bé, ell va començar reciclant medicaments per portar-los al tercer món o al quart món o intentar fins que li van prohibir, ja sabeu, les farmacèutiques, però sí que vinculava aquesta tercera pota de la fundació, que és molt interessant i molt novedosa i que no havia, segons m'expliquen, no apareix en totes les fundacions. Per tant, la fundació té un centre de treball social, té una part de cooperació internacional i té una part de reciclatge, que és la part aquesta del canvi climàtic, que ara ho fan amb robes, amb joguines, que ho han seguit fent, i ho han seguit fent fins i tot amb la pandèmia. Aquí teniu 2 fotografies de la cooperació internacional dels diferents llocs on van anar. Podríem dir una llista molt gran, les campanyes a Angola, amb Metges Sense Fronteres, als Balcans, a Kosovo, Albània, Eritrea, Etiòpia, Cuba. La fotografia on apareix el Che Guevara és Cuba i la fotografia de l'esquerra és a Corea del Nord, perquè en Tati, a banda de tot això, va aconseguir ser l'ambaixador reial de l'Ordre de Malta. I com a ambaixador reial de l'Ordre de Malta tenia una espècie de salvoconduit i per això accedia a llocs que cap català accedia i que ningú de la cooperació internacional mundial podia accedir, però ell sí que accedia i seguia treballant per la independència i per la cooperació amb aquesta Ordre de Malta, aquest reconeixement reial de l'Ordre de Malta. I una de les últimes coses amb les que vam tenir el gust i l'honor i el plaer de conèixer-la, amb el que vam treballar també amb la cooperació, va ser evidentment amb la pandèmia, amb la Covid, i com ell també va orientar la Fundació per ajudar
a repartir material, a repartir mascaretes, gels, a construir, a fer que la Fundació, la part social de la Fundació, confeccionessin bates o material que necessitaven com a sanitaris, i com a sanitari ell ho sabia, ja estava malalt. I aquestes últimes fotografies són fotografies meves personals. Aquí a la primera és on vam estar repartint material amb la Fundació, perquè ell va donar tot un seguit de material higiènic i de diferents tipus, mascaretes, gels i tal, i ho va donar al Consell de la República, de la qual jo formava part. El Consell de la República va fer una campanya també per repartir tot aquest material, perquè sabeu que Espanya va frenar diferents contenidors que se'ls van quedar ells i aleshores va haver-hi un buit d'aquest material, però aquí perquè veieu una representació del que seguia fent el Tati al final, participant del Consell per la República, participant de diferents... Això és una xerrada a Vic, la que hi ha a la dreta, és una xerrada que vam fer aquí a Vic, amb diferents causes polítiques, socials, de cooperació, i acabarem amb una de les idees d'en Tati que diu cal defensar el dret d'ingerència. I diu, en nom d'aquella solidaritat que defensava el president Macià, cal defensar el dret a la ingerència. Per tant, el dret a intercedir, el dret a seguir treballant, crec que és la idea de la cooperació internacional, de treballar per a la defensa del catalanisme, des de la pau, sempre condemnant la violència com va fer el Tati en tots els aspectes, que li acabaven donant la raó amb l'evolució que s'havia anat veient de les diferents vessants de la violència política, però seguint defensant aquest dret de la ingerència. Segurament, com el Tati defensava amb raons diferents que en Macià o amb estratègies diferents d'en Macià, sobretot al principi, però cal defensar el dret de la ingerència. I amb això jo acabaria, així que moltíssimes gràcies per l'assistència i per l'atenció. Molt bé, anem una mica justos de temps, però jo penso que podem tenir uns 10-15 minuts si hi ha alguna qüestió que vulgueu, algun comentari, alguna cosa que vulgueu preguntar. Ha quedat tot clar. L'exili ha tornat a ser, ha tornat a estar aquí, però tot l'estat ha anat molt i m'ha fet gens estrany tot el que explicaves, me'l va tenir aquí sense demanar i quan ho he anat escoltant no sé què dir, perquè estava discriminant fa poc perquè és així tot ha anat una mica s'ha tot i no cada cop s'ho Sí, jo crec que un dels personatges que treballa molt a l'exili, desgraciadament molt a l'exili a Prada de Conflent en 1948, que és Pompeu Fabra, una de les seves frases és cal no perdre mai ni la tasca ni l'esperança. Per tant, cal seguir treballant i no perdre mai aquesta capacitat de treballar ni l'esperança, perquè bé, segurament ell no ho sabia, però intuïa que això s'hauria de seguir treballant i sí. L'únic que podem veure, és veritat que les cartes a la història són com les cartes del tarot, marquen però no determinen, però sí que la història ens dona pistes de per on hem d'anar o per on no hem d'anar o del que hem fet, i en aquest cas sí que és molt rellevant que sí, s'ha intentat i s'ha treballat molt i seguim tenint el mateix problema de diferents formes, però també jo crec que també és esperançador pensar que
Bé, també hi havia gent abans que ho estava intentant, que no som els únics o que el catalanisme al final no ha nascut per rendir-se, i no es rendien, i malgrat que a Espanya els hi posaven molts impediments, no es rendien, i malgrat que no tenien... De fet, el catalanisme o el dret a l'autodeterminació, la defensa de les minories nacionals, al final és la defensa de les nacions sense estat, i n'hi ha moltes, i el sistema d'estat-nació que hi ha en el món actualment doncs deixa fora moltes minories nacionals que no tenen estat, i això seguirà sent una lluita si volem seguir, o si el catalanisme vol seguir lluitant per aquest estat. Sí, una cosa. Una primera mundial, pedòfils, però en canvi, una gent que s'ha fora contra la guerra, semblança a nivell europeu, la cura de gran raça. En el catalanisme, el més semblant és els aliadòfils, per aquesta idea de que s'havia de fer la pau, o sigui, que s'havia de fer la guerra per tenir la pau. Al final, el que defensen ells és que ells defensen molt el pacifisme a través del federalisme, però de la participació en la guerra. El que passa que ells no tenen estat, tampoc. O sigui, envien els voluntaris catalans a participar, però estan molt en contra, per exemple, del catalanisme. El catalanisme està molt en contra de la neutralitat. Consideren que s'ha de participar a la guerra, a la Primera Guerra Mundial. Però és que la Primera Guerra Mundial, a nivell de popularitat, la gent estava molt entusiasmada amb la guerra, i per això hi ha moltes brigades de voluntaris. Hi ha molt de voluntari que va a la guerra. Fins i tot Rovira i Virgili, que va signar un llibre amb un títol que ara seria escandalós, els valors espirituals de la guerra. Sí. És molt curiós de veure. És veritat que no coneixien, i evidentment ells tampoc coneixien, segons quin tipus de guerra que es va desenvolupar després, com la guerra química contra la població civil. Les guerres, fins aleshores, fins a que es va tenir aquesta tecnologia tan bèstia, que sobretot vam veure desenvolupada a la Segona Guerra Mundial, però a la Primera Guerra Mundial també ho veiem, les guerres es feien les trinxeres, i a les trinxeres hi anaven els soldats, i quan hi havia Nadal o hi havia festes es parava la guerra. Clar, el problema és quan la guerra arriba a la rereguarda, i la rereguarda mata gent que no està participant de la guerra, i això es fa sobretot amb l'avenç tecnològic que significa la guerra química. Per tant, clar, en principi ells anaven, i ho he explicat i l'article quedarà més definit, perquè la idea de que la gran guerra seria l'última de les guerres. Després d'aquesta guerra ja no hi hauria més guerres, perquè s'estava ideant aquesta societat de nacions que seria la trobada on hi anirien els estats a discernir els seus problemes. I no hi haurien més guerres per això. És veritat que després la societat de nacions des del principi ja no és el que s'havia imaginat al principi, no és el que s'havia imaginat amb aquesta idea d'idealisme que s'havia confeccionat aquesta idea, i sobretot es desenvolupa molt més una idea de França i Anglaterra contra Alemanya, que això es veurà reflectit també en com s'organitza la societat de nacions. Per tant, però al principi sí que la idea de la Gran Guerra, i historiadors contemporanis de la Gran Guerra expliquen i parlen de que és l'última de les guerres. Bé, doncs vull agrair a la doctora Aurora Mardaula d'aquesta conferència tan interessant sobre el catalanisme i la pau en nom del Patronat d'Estudis Osonencs i especialment de la secció de filosofia. Penso que ha tractat el gruix de la seva presentació ha estat referida a un període que és quasi fundacional de la nostra contemporaneïtat, i això és interessant, i aprofito per fer una falca publicitària de la següent vetllada, diguéssim, que és la setmana que ve, perquè justament vindrà la Núria Saramires Boronat de la Universitat de Barcelona i ens parlarà justament de la Primera Guerra Mundial. Sí, la Núria ens parlarà, en aquest cas, de Jane Addams i el pacifisme feminista als voltants de la Primera Guerra Mundial. O sigui que
que parlarem, estarem, diguéssim, dins aquest mateix període i serà interessant així també contrastar-ho, en aquest cas de la perspectiva del feminisme. Avui hem tingut la pota del catalanisme i el següent dia ho veurem des d'un altre aspecte. Així anem construint una mica de pensament i de relat sobre aquesta qüestió de la pau, que bé, com ha avançat, això ja estava també a l'anunci d'aquestes vetllades, que això estan al voltant d'unes discussions acadèmiques que estem tenint també per la confecció del que un dia esperem que sigui un monogràfic a la revista AUSA on discutim la qüestió de la pau des de diverses perspectives, una de les quals són les que hem anat veient aquests dies, amb en Cornel Peter, avui amb l'Aurora, la setmana que ve amb la Núria i la següent amb l'Abel. Així doncs, donem avui per concloses aquesta sessió i moltíssimes gràcies de nou per venir. Ens veiem a la següent.